Cada dia en el món moren 17.342 personatges de ficció a causa de la falta de finançament, una xifra que representa el 70% de la població d'ètnia fictícia. Des de Vostè no és aquí, hem creat a 15 personatges que ara veuen com la seva vida perilla sense haver pogut sentir el so d'una claqueta. Queden 30 dies per poder revertir aquesta situació. Si contribueix amb aquesta sèrie web, podrem fer realitat la vida d'aquests personatges. No els matis, salvem els personatges. No els matis, salvem els personatges. No els matis, salvem els personatges. I no els matis, tio. O sigui... No els matis, salvem els personatges. I salveu aquest personatge, sisplau, us ho demano, sisplau. No els matis, salveu els personatges, sisplau.